ser aquí. Doncs bé, aquesta jornada ja feia temps que la volíem organitzar. Organitzem l'Espluga Viva, TIC i Diàlegs sota la sorra. Diàlegs sota la sorra és un espai de solidaritat internacionalista que vam crear el 2016 amb la voluntat de fer una mica de sensibilització i de visibilitat dels conflictes que hi havia arreu del món. Bàsicament nosaltres ens centràvem en aquell moment molt en el Kurdistan i en el Sàhara, però a poc a poc vam anar... La veritat és que hem fet un munt d'actes durant aquests anys i hem parlat del Congo, hem parlat dels conflictes de Xile també, tot i que no és una guerra oberta, hem parlat de moltíssimes... Del Kurdistan hem parlat molt i del Sàhara també, però no únicament, no? I bé, nosaltres el que volíem és donar una visió crítica i intentar fer anàlisi del que estava passant al món. Clar, en aquell moment, possiblement, el que passava al món és el mateix que passa ara, és a dir, hem anat a pitjor, tot i que nosaltres pensàvem que aniríem a millor. Però en tot cas, el que nosaltres volíem és engegar entre la nostra ciutadania, aquí a Esplugues, l'empatia activa, que no deixa de ser la solidaritat, això és una manera de tenir una empatia activa, i donar una mirada no occidental, sinó parlar també des d'una mica que ens parlessin en primera persona. Inclús això, durant la pandèmia va estar bé, que vam fer un parell d'actes que vam tenir precisament gent online que no l'hauríem pogut portar, que no hauríem pogut pagar els viatges i així vam poder. Total, que no m'enrotllo més, simplement dir que gràcies per ser aquí, gràcies a l'Ajuntament també perquè ens ha donat una subvenció que fa possible que puguem fer-ho avui amb tots aquests ponents i aquestes ponents i que sigui una jornada que el que volíem era que fos de referència, perquè a Esplugues no se n'havia fet mai d'aquest nivell i tampoc al Baix Llobregat. Simplement recordar-vos que qui es quedi a dinar que recordi apuntar-se allà fora i que a l'entrada tenim també la paradeta de llibres que hem intentat que hi hagi de tothom que participa a les taules però no tots ens han arribat, la distribuïdora ens ha fallat. I simplement donar pas a la Maribel Aguilera, que és la regidora de cooperació d'aquí a l'Ajuntament d'Esplugues, que pensava que era una alarma, que s'ho donarà la benvinguda. Gràcies. Doncs molt bon dia a totes i a tots, benvinguts i benvingudes als membres de l'Espluga Viva, als representants de les diferents entitats, els veïns i veïnes. Doncs la veritat és per mi un honor donar-vos la benvinguda com a regidora a aquesta jornada de debat i reflexió organitzada per l'Espluga Viva, una entitat que forma part del Consell de Cooperació de l'Ajuntament des de fa aproximadament un any i mig i que hi porta una mirada compromesa, crítica i constructiva a través del projecte, com us ha dit la Carme, Diàlegs sota la sorra. La veritat és que un dia parlant amb l'Ester, que vaig anar al local de l'Espluga Viva, perquè jo també, per qui no ho sàpiga, soc membre o era membre de l'Espluga Viva i d'aquí venen els meus orígens i molt orgullosa. Un dia parlant amb ella i quan vaig saber que feien aquest projecte de Diàlegs sota la sorra vaig dir això és un projecte de sensibilització que està superbé i que podria formar part dintre dels projectes que fem des de l'àmbit de cooperació i podria també, per ajudar-los amb ells i estar sempre o intentar estar sempre al seu costat, que s'assumessin al Consell de Cooperació i així també poder tenir una línia de subvenció en aquest sentit i poder organitzar actes com aquest que així ens ajuden a totes i a tots. L'Espluga Viva, com bé sabeu, és una entitat amb una història profundament vinculada a l'escoltisme i a la cultura tradicional i popular. Dues tradicions que han contribuït a Esplugues a formar generacions de persones en els valors de la convivència, el servei, el respecte i la responsabilitat col·lectiva.
Una entitat que ha entès sempre que la pau no és només un desig, sinó és una tasca que requereix educació, participació i compromís comunitari. Aquesta trajectòria com a punt de partida, la jornada d'avui ens convoca sota el lema el repte de construir la pau. Un repte que des de les institucions, des de les entitats i des de la ciutadania hem d'abordar amb una valentia i amb una mirada llarga. Les 3 taules de la jornada no només són espais de debat, sinó que simbolitzen diferents dimensions de la pau que volem construir. Ens recorda la necessitat de rebutjar la violència. Ens planteja com protegir-nos sense renunciar a la no violència. I posa en relleu que la pau comença amb l'educació, que és la formació dels més joves. Vull felicitar la qualitat i el compromís dels ponents que compartiran avui les seves experiències i coneixements. La vostra contribució és clau per enriquir el debat i transformar les idees en acció. Com a Ajuntament, valorem profundament la tasca de l'Espluga Viva i el seu compromís. Ja ho sabeu. Per impulsar espais com aquest, de reflexió, i que, sens dubte, enriqueixen la vida democràtica del nostre municipi. La cooperació, el pensament crític i l'educació per la pau són fonaments indispensables per a una ciutat socialment cohesionada i políticament madura. Vull agrair sincerament a l'Espluga Viva l'organització d'aquesta jornada, com no podria ser d'una altra manera, a totes les persones que esteu aquí dedicant el vostre temps, les vostres idees i la vostra voluntat de construir un futur més just, més segur i més pacífic. Moltíssimes gràcies i us desitjo una jornada, i ens desitjo a totes i a tots, jo inclosa, una jornada profitosa, rigorosa i inspiradora. Moltes gràcies. Moltes gràcies per convidar-me. La veritat és que és un honor estar assegut entre els que per mi són 2 referents. De fet, amb la Gabriela hem coincidit també en Sala de Relacions amb Palestina, que és periodisme contra el genocidi. I la veritat, sé que no cal presentació, però crec que per una qüestió de rigor sí que fora important explicar qui són. Jordi Armadans és politòleg i periodista. Ell va estar al capdavant de la Fundació Fundipau fins l'any 2022 i Gabriela Serra és activista, és mestra i va ser diputada de la CUP. Crec que és important recuperar aquest tipus d'espais de debat, perquè estarem d'acord tots aquí presents que no som ara mateix en el millor moment pel que fa a la promoció de la cultura de la pau. Més aviat tot el contrari. Ara ho estava comentant amb el Jordi, hem passat d'una Unió Europea fomentant el desenvolupament de l'economia verda i la digitalització mitjançant un cicle d'acumulació curt basat en el Next Generation, a una economia verd, però aquest cop verd caqui, verd militar, que es concreta en el que ara s'anomena Preparation 2030, que com sabeu abans era el Rearm Europe, el que passa que l'estat espanyol i Itàlia es van queixar dient que tot això de Rearm era una mica impopular, per sort que encara mantenim uns certs barems de cultura de la pau, però no només és això, també tenim l'estratègia industrial de defensa europea, hi ha tota una sèrie de qüestions com per exemple el pacte migratori europeu, perquè també, com sabeu, la cultura de la pau passa per denunciar qüestions com Frontex, que no deixa de ser un dispositiu militar per evitar l'entrada de la migració extracomunitària en territori europeu, i una recuperació dels tractats de lliure comerç molt orientada a invertir en els exèrcits i en les policies de països africans a canvi d'accés a recursos. La Unió Europea en un moment de volatilitat molt marcat per la invasió russa d'Ucraïna, que va, com sabeu, suposar un gran daltabaix pel que fa a les cadenes de subministrament logística i de matèries primeres, ens trobem en un context en el qual la Unió Europea està disposada a fomentar l'expansió de les forces armades de països africans a canvi d'una major implicació d'aquests països en contenir aquest tipus de fluxos migratoris. I en un àmbit més local, per no parlar sempre de les qüestions geopolítiques, hi ha un canvi de paradigma i de mentalitat. Ho parlava l'altre dia amb companys de l'àmbit de la docència, que em deien que s'estan trobant cada cop més amb estudiants
que estan predisposats a fer el servei militar professional. Això està passant, no? I està molt lligat també a l'ascens de l'extrema dreta, ho estem veient en les últimes enquestes que estan sortint, no? que assenyalen que contra tot pronòstic són els joves, sobretot els homes joves, els que estan involucrant-se cada cop més en aquest tipus de discursos. No? Llavors, crec que és un bon moment per treure aquestes qüestions i ara tant la Gabriela com el Jordi, no sé qui vol començar primer, doncs faran les seves respectives ponències perquè puguem tenir una conversa en aquest sentit on abordar totes aquestes qüestions que han anat sortint i les que se'ls ocorreixen. Molt bé, gràcies. A vosaltres. Amb el que ha dit ell, jo tindré molt poc a dir, perquè ja t'han explicat força bé i per tant puc anar per feina directa. Primer de tot, gràcies per ser aquí, perquè dedicar un dissabte al matí a parlar de guerres necessita una molt bona voluntat i una molt bona predisposició, no? I aquí estem. Jo penso que estaríem d'acord, a part del que ha dit l'Enric, el company, que si avui ens preguntéssim si nosaltres estem en guerra, diríem, nosaltres encara no. Potser afegiríem l'encara no, perquè com que el futur immediat no és gaire bondadós, doncs sabem que pot passar. Però diríem, no estem en guerra. En guerra estan a Ucraïna, en guerra estan a Gaza, en guerra estan al Congo, en guerra estan al Sàhel, en guerra estan al Iemen, però aquí no estem en guerra. I jo crec que aquesta és la primera reflexió que voldria fer amb vosaltres, de dir, sí que estem en guerra. Estem en una guerra latent, estem en una guerra sorda, però estem en guerra. Guerra en quin sentit? Guerra amb l'expressió més gran de la violència. De fet, les jornades d'avui, en lloc de aturem la guerra, hauria de ser rebutgem la violència, no? Perquè la guerra és l'expressió més gran d'aquesta violència. Però hi ha una violència sorda, que és la que fa que passin coses com la que deia l'Enric ara, que els nostres joves comencin a pensar que potser sí que paga la pena per 2.000 euros anar a fer el servei militar voluntari. Està passant a Alemanya, ha passat a Bèlgica, passarà a altres països. Per què ho dic això? Ho dic perquè moltes vegades des del Moviment per la Pau sempre insistim en que hi ha molts tipus de violència. Hi ha la violència, òbviament, estructural, que és una violència sorda per a nosaltres, però que existeix. És aquesta violència que manté un sistema econòmic, polític, relacional injust. És un sistema que forma part de l'estructura de la nostra vida i del nostre país i del nostre món i que és el que genera moltes injustícies i el que genera moltes desigualtats i el que genera molts desastres. Però hi ha un altre tipus de violència també, que és molt important, i això Galton ens ho recorda sempre, que és la violència cultural. Entenent la violència cultural com tot aquest llistat de valor... Ah, sí? Però em sentíeu, no? En aquesta veu? Ara m'he tallat on estava, a la violència cultural. Sí, que són les regles de joc que fa que anem per la vida més o menys amb uns valors, amb una manera de pensar, amb una manera de defensar concreta. Cada sistema té la seva violència cultural que se'ns imposa i que se'ns diu això és el bo, això és el correcte. I òbviament hi ha la violència directa, que és la violència que jo pego, tu em pegues i ell es pega. Però fixeu-vos, jo penso que en aquests moments tenim i patim a casa nostra una violència com no l'havíem viscut mai dintre d'aquesta violència cultural, que és la violència de la por. La por és violenta, perquè la por fa esclaus, la por fa obedients, la por fa gent atemorida, la por fa que acceptem coses inacceptables quan no tenim por. I per què això passa? Això passa simplement perquè les guerres armades, no les violències culturals ni les violències estructurals, les guerres armades, les guerres militars, són guerres que no només costen diners, no només costen espais, no només costa dedicació, sinó que costa també i necessita el suport de la ciutadania. No hi ha guerra que es pugui fer, es guanyi o es perdi,
però que es pugui fer si no hi ha un nivell gran de condescendència, d'acceptació per part de la ciutadania. I aquesta violència de la por espectacular és la violència que estem vivint des de fa un parell d'anys d'una manera intensa, d'una manera pública, d'una manera punyent, no? Que és la que fa que tots acabem identificant els mateixos enemics. La por, el que pretén per defensar-nos és de qui ens hem de defensar. Després vindrà el com, però de qui ens hem de defensar? No creem a l'enemic, perquè si no creem la imatge de l'enemic o de l'enemiga no podrem donar suport o assolir la responsabilitat d'un tipus d'agressió cap a aquest enemic o enemiga. Per què? Perquè, a més, la por, i això ho estem veient durant tot aquest temps, hem de tenir en compte que des de la Segona Guerra Mundial és el moment on més violència militaritzada tenim des que va acabar la Segona Guerra Mundial. Per poca broma, em sembla que són 56, estan comptabilitzats petits, més grans i mitjans conflictes bèl·lics. Però fixeu-vos, sempre qui exerceix la violència, qui la pot exercir, és qui té el monopoli. I qui té el monopoli de la violència? El monopoli de la violència la té el poder, la té l'Estat. I l'Estat, quan necessita tenir el nostre vistiplau, és quan desenvolupa totes aquestes polítiques de pressió com la por. Fixeu-vos que estem visquent, era simpàtic la reunió de la cimera de l'OTAN que es va fer a Madrid en el 22, en el 2022, portava uns mesos de la guerra d'Ucraïna, ja es deia en els documents firmats que els nostres enemics eren Rússia i Xina, per aquest ordre. Rússia el primer, Xina el segon, d'acord? I ja es parlava no només d'aquests dos enemics, sinó que es parlava de tenir en compte la necessitat d'apropar-se i controlar les reserves i les matèries primeres que eren importantíssimes i decisives per mantenir el sistema econòmic. Això és important. Per què? Perquè normalment, quan mirem les guerres, mirem la guerra com una cosa en si mateixa. Estalló la guerra. Va esclatar, no sabien què fer i van esclatar una guerra. I tu dius, no. Les guerres costa tant preparar-les. Tenim un problema. Costa tant preparar-les i moltes vegades costa més temps preparar-les que fer-les. Per què no s'improvisen les guerres? Perquè les guerres, quan es fan des del poder, des de qui té el poder, són guerres que estan planificades. Per què? Perquè estan preparades a defensar interessos concrets i interessos precisos. Un parell d'exemples. Quan l'emperador, el senyor Trump, es va començar a preocupar directament per Ucraïna, el primer que va dir en el Zelensky va dir: jo t'ajudo, però tu després em dones el territori amb les terres rares, que és el que jo necessito. Es diuen terres rares, però ni són terra ni són rares. Sempre són minerals i han estat sempre dintre de la natura, no és que hagin vingut de fora. I va dir: jo t'ajudo, però tu després em dones el territori perquè jo pugui precisament obtenir les matèries que vull. Mirem un altre conflicte. Mirem Palestina, Gaza. A Gaza estava molt preocupat, ho sabeu, té un gran humanisme, el senyor Trump, i va dir: aquí això ho solucionarem, ajudarem, sempre i quan nosaltres després puguem fer la Costa Brava, la Costa Brava allà en el territori palestí. Per què? Doncs perquè és un territori palestí que té reserves, que té gas, que té petroli, que té una quantitat de riqueses que calen. No és generositat ni és pacifisme, és interès calculat i precís. Però podem mirar més amb el de la creació de l'enemic. Fixeu-vos que trobem coses tan sumament curioses com que hem creat un enemic, que és l'actual president de Síria, no diré el nom perquè sempre el dic malament, l'actual president de Síria, que ara és rebut per l'emperador a la sala oval. La sala oval és aquest mateix senyor que avui ha rebut a la sala oval pel president dels Estats Units,
fa 4 dies estava en un llistat com a cap del terrorisme, com a cap del terrorisme internacional, com jihadista, com tal i com... Ara ja no. Per què? Perquè el senyor Trump ja li ha anat bé que aquest senyor acabés amb el follon que tenien a Síria i per tant sap que pot tenir unes contraventes. No només això, sinó hem creat, per exemple, Israel ha creat l'enemic del palestí. Israel va crear l'enemic deshumanitzant els palestins. Però resulta que aquell mateix Israel, que té un estat, va ser el primer que va finançar a Hamas. Quan Hamas, en el sec, quan van guanyar les primeres eleccions, que les van guanyar a Gaza, va ser quan l'estat d'Israel va començar a invertir en diners i en material perquè Hamas continués pujant i fes competència a l'autoritat palestina que estava a Cisjordània. Per tant, en un moment donat li interessa fomentar la violència, li interessa fomentar la desestabilització precisament per un guany polític i per un guany d'autoritat. Però tampoc cal deixar-ho aquí. Avui ja ha sortit oficialment i públicament que l'estat d'Israel era conscient de l'atac del 7 d'octubre. Ho sabia perfectament bé. Cosa que la majoria de gent que segueix una mica el tema ja ho sabia. Perquè si hi ha algun servei d'espionatge que sigui eficaç, eficient i ràpid, és precisament el sistema israelià. Ho sabien perfectament bé. Van fer retirar l'exèrcit de Gaza i els van dirigir cap a Cisjordània. I va ser quan va haver-hi la destrossa absolutament injusta, inhumana, violenta de Hamas. Per què? Perquè gràcies a aquest disbarat totalment fet per Hamas, Israel tenia davant del món, davant de la seva ciutadania i davant de tothom aquells desalmats enemics que eren els palestins i les palestines. Fixeu-vos com es van creant i es van permetent identificar a diferents puestos i per diferents raons aquest contrari, aquest enemic que cal acabar amb ell. Israel continua dient que continuarà bombardejant Gaza fins que acabi com Hamas, però si ja no queda Hamas ni Hamas, ja no quedarà res a Palestina per seguir bombardejant. I jo penso que aquesta identificació i aquesta creació de l'enemic és quelcom que ho tenim a casa i que ho hem de tenir molt present. Quan nosaltres veiem amb la situació crítica i violenta en què vivim, que gran part de la ciutadania, no només de l'estat espanyol, sinó la resta d'Europa, va creixent l'extrema dreta, quan veiem que l'extrema dreta amb uns discursos violents, amb uns discursos agressius, amb uns discursos de contínuament crear nous enemics. Per exemple, aquí a casa nostra sabem perfectament que ja ens estan creant un enemic. El musulmà, l'islamista, el de fora, és el nostre enemic. I com que és el nostre enemic, ens hem de defensar. I com que hem de defensar, els farem fora, els detindrem, els empresonarem, els portarem al CIE, etc. Amb el vistiplau o amb el silenci, que quien calla siente, de la ciutadania. Aquest és el problema. Jo penso que avui, per aconseguir construir pau, el pitjor que tenim no és la violència que a casa nostra encara és suportable, sinó que és precisament el caure en el parany de la por, de la creació de l'enemic. Fixeu-vos que la senyora alcaldessa de Ripoll no té cap problema en identificar, denunciar i demanar i fer propostes concretes en contra dels ciutadans i les ciutadanes musulmanes que tenim a casa nostra. I ho fa des de l'àmbit legislatiu, des de l'àmbit on es discuteix, es parla i es planifica què ha de fer la nostra ciutadania. Amb la qual vol dir que la política de la por no només ens fa identificar un enemic comú i ens fa permetre i tolerar que es parlin de violències restauratives i de violències defensives, sinó que hi ha una altra qüestió que és pitjor. Cada cop ens separa més, cada cop trenca més la nostra capacitat de decidir. Si us fixeu, mai com ara havíem decidit tan poques coses. Ja no es decideix quasi res, perquè qui ho decideix no és qui està als parlaments,
no és qui està al Senat, sinó qui està a la cúpula del capital financer, a la cúpula dels diners que volten pel món com si fos un casino. Per tant, cada cop tenim menys capacitat de decidir. Hem convertit la democràcia en un joc de criatures on anem a votar cada 4 anys, però on després no sabem què passarà amb aquells vots que hem fet, perquè ni ens ho preguntaran pel sistema electoral que tenim, ni ens hi dedicarem. Però, en canvi, es continuaran decidint coses. Hagi votat el que hagi votat, aquí ningú va votar que la Unió Europea signaria un conveni econòmic amb Mercosur que està fotent de pena als nostres pagesos, a les nostres pageses i a la nostra gent que treballa a la zona rural. Ningú va votar això, no hi havia absolutament cap candidatura que defendeix això. Però, en canvi, s'ha decidit a on? A la Unió Europea. Per tant, uns senyors que potser tu no has triat, unes persones que potser tu ni coneixes, estan decidint per tot el conjunt de la ciutadania i prenen decisions que no tenen res a veure, possiblement, amb les nostres expectatives i amb aquells desitjos que teníem de fer. Això és gravíssim, i ho dic així de clar. Jo penso que avui parlar de democràcia a Europa, em quedaré a Europa, és quasi un cinisme. Per què? Perquè per democràcia entenem participació, per democràcia entenem opinió, per democràcia entenem ser incisius, per democràcia entenem canviar les coses, millorar les coses. Avui aquesta capacitat és superpetita. Però, en canvi, gràcies a la democràcia que tenim i com s'executa, és la democràcia que fa capaç que tota la roda, absolutament tota la roda del funcionament econòmic, tota la roda del funcionament econòmic, que significa també engrandir tota la indústria armamentística, el sistema econòmic i el sistema armamentístic que implica controlar cada cop més a la ciutadania, és el que tenim. I d'això se'n diu democràcia. Tenim un emperador, que també és una mica emperador nostre, per molt que el senyor Sánchez hagi fet bé a dir que ell no pujarà el 5% de pressupost, tenim un emperador que és capaç de dir escolta'm, groenlandesos, o vosaltres us afegiu a casa o jo us invaeixo, us invaeixo i us afegeixo per la força. I no passa res. I no passa res. És capaç de barallar-se amb el president de Canadà i dir-li, escolta, que vostès facin un pensament, perquè si no, els europeus que ens ha dit, vostès gastin més en armament, vostès utilitzen aquests 800.000 milions d'euros que l'Andermayer vol demanar i ja ha demanat, perquè si no, pujarem els arancels. Suposo que tots tenim present aquella... Tu vigila amb el temps, que tots tenim present aquella meravellosa imatge de la sede oval o el despatx oval, com es digui, de tots els presidents europeus. Per una vegada vaig estar contentíssima que el president Sánchez no hi anés. Mira, ho dic sincerament. Tots allà, de genolls, aplaudint, escoltant i llepant les decisions del senyor Trump. Era un espectacle de l'imperi meravellós. L'emperador, el senyor Trump, i els altres, els comissionats territorials, que estaven allà asseguts. Què es va aconseguir? Demostrar una vegada més que aquella Europa per la que vam lluitar, aquella Europa democràtica per la que va sortir milions de gent al carrer, aquella Europa que volia lluitar contra el feixisme i contra el nazisme, aquella Europa que va rebre el suport democràtic dels Estats Units, aquella Europa ja no existeix. Perquè aquella Europa, si és alguna cosa, sota el meu punt de vista, és una colònia d'Estats Units. Per tot lo dolent, perquè per lo bo tenim poc per compartir amb l'actual govern dels Estats Units. I ho deixo aquí, perquè m'he enrotllat. No sé si he dit alguna cosa que us hagi interessat, però no he pogut dir res més. Bé, doncs bon dia a totes i tots. Gràcies. Coi, sí que realment costa de que s'aguanti, Estan tranquil·lits, Exacte. És a tot arreu, això és a tot arreu. Bé, doncs bon dia a totes i tots, gràcies. Un plaer compartir aquesta taula i participar d'aquestes jornades aquí a Esplugues.
Amb la Gabriela havíem comentat de fer una mica, ella faria la part de rebuig a les guerres i en el meu cas doncs, la construcció de pau. Però enllaçant una mica el que deia ella, penso que el títol de la jornada, no? El repte de construir la pau, és una jornada que haguéssim pogut fer fa 10 anys perfectament, perquè el repte de construir la pau hi era perfectament necessari fa 10 anys. Però sí que és cert que estem en un moment en el qual hi ha hagut un canvi de tendència negatiu, diguéssim, no? És a dir, que la Gabriela ha parlat de violència física, estructural i cultural, i és veritat que en els 3 eixos, que són els 3 eixos que impedeixen que la pau, les condicions de pau puguin avançar de forma significativa, en els 3 eixos hem tingut retrocessos significatius, no? És a dir, el nombre de guerres s'ha incrementat, el nombre de persones mortes per guerra s'ha incrementat, el nombre de persones que fugen de les guerres s'ha incrementat de forma espectacular, de 40 milions a 120 milions, una xifra impressionant i boja. Els nivells de violència estructural, després d'uns anys també que anaven baixant molt lleugerament i de forma molt lleugerament, s'ha incrementat el nombre de persones amb pobresa extrema, amb fam, etc. I també, tot i que la cultura de la violència era regnant també i majoritària fa anys, sí que hi havia un cert creixement, no? D'uns certs valors de pau que d'alguna manera significaven una esquerda en aquesta cultura de violència majoritària i com en Quique apuntava al començament, doncs tornem a veure, no? Un cert creixement d'una certa adhesió a la força bruta, a la cultura de la violència, a la cultura del pit i collons, permeteu-me aquesta expressió catalana que expressa una mica aquesta voluntat de fer callar i de fer que la força guanyi. No? Per tant, som en un període concret en el qual creix la violència física, creix la violència estructural i creix la cultura de la violència. Per tant, aquest és el moment que ens toca ara, que no és un moment simpàtic, però és el moment que ens toca i per tant no ho podem defugir. Però a partir d'aquest moment és que hem d'intentar, amb les eines que puguem, mirar de generar condicions de pau. Un programa polític per construir pau no és una cosa que sigui impensable ni difícil ni impossible de plantejar-se. Serem eines en les quals podem intentar capgirar aquestes condicions de les que estem parlant. Una altra cosa és que hi hagi voluntat política, però fixem-nos que sapiguem que es poden fer coses i que no s'estan fent no ens hauria de desanimar, perquè el que ens hauria de desanimar és que no hi hagi opció de canviar les coses o que no hi hagi cap programa per canviar les coses. Si existeix, però no hi ha voluntat política de dur-ho a terme, vol dir que falta una empenta, però no estem davant d'un impossible. El que ens hauria de desanimar són els impossibles, això no es pot canviar de cap de les maneres. Mentre les coses es puguin canviar, l'únic que falta, empenta i voluntat de fer-ho, tenim dificultats, però no estem davant d'un impossible. Penso que això és importantíssim de diferenciar-ho bé, perquè avui dia hi ha una perspectiva de desànim generalitzat i hem de situar, de diferenciar allò que és difícil d'allò que és impossible. I no és impossible generar condicions de pau, perquè moltes coses es podien fer, ara que no s'estiguin prioritzant, però es podrien fer si hi hagués voluntat política de fer-les. Per exemple, molt ràpidament a forma telegràfica. Si tenim una cultura de violència regnant, doncs construir una cultura de pau, no només a nivell social, a nivell popular, a nivell individual i intersocial, que és importantíssim de fer, sinó a nivell col·lectiu. Una mesura que ara mateix ens semblaria com una botada, però que en el fons, si ho pensem bé, reflecteix perfectament la legitimació de la cultura de la violència, però reflecteix perfectament com es podria construir una cultura de pau si els governs del món, o uns quants governs, o alguns governs, renunciessin a la guerra com a forma de relacionar-se amb els altres pobles del món. Per exemple, que renunciessin de forma explícita, constitucionalment. Això sembla ara mateix una animalada, no? Però en el fons és el que els estats exigeixen als seus ciutadans. Ens exigeixen que renunciem a la violència com a forma d'interrelacionar-nos entre nosaltres, que tenim un problema, anem a la justícia, acudim a les lleis, que no ens prenguem la nostra mà amb això. Bé, doncs la mateixa idea cap a dalt, que els estats renunciïn a l'expressió de la violència com a forma de relacionar-se entre ells i que se sotmetin a la llei internacional, que això és el que haurien de fer els estats. No és una cosa que, no és un precepte teòric això és l'obligació dels estats és que se sotmetin a la llei internacional. Doncs tot això són coses que, si no passen, és perquè no hi ha voluntat política que passin, però podrien passar, no és un impossible. Segona cosa en aquest sentit, sabem perfectament que tots els conflictes armats, un cop esclaten, és enormement complicat de reconduir-los, és enormement complicat
de generar un procés de pau i és enormement complicat de superar totes les situacions de tensió, d'odi, d'esfermat en aquest conflicte. Això què vol dir? Vol dir que evitar que un conflicte armat esclati és la millor de les solucions. Esperar que esclati i ja veurem què farem, això és la pitjor de les coses. Per tant, promoure i enfortir els instruments, els mecanismes, les organitzacions que puguin fer prevenció dels conflictes efectius i no inflar la maquinària bèl·lica per quan esclatin aquests conflictes, això realment seria molt més important i molt més prioritari. I altre cop, que no s'estigui fent no vol dir que no es pugui fer i que no vol dir que si fos una solució molt més efectiva per aturar moltes de les coses que estem veient. Com deia la Gabriela, les guerres a vegades a les notícies sembla que esclaten, però les guerres tenen unes causes i uns fonaments i podem perfectíssimament detectar de forma preventiva on poden passar coses perquè hi ha vulneracions de drets humans, perquè hi ha injustícies, perquè hi ha discriminacions de determinades comunitats, perquè hi ha enormes desigualtats. Per tant, podem perfectament treballar sobre les causes per evitar que aquests conflictes esclatin. Tercera cosa, si malgrat tot esclata un conflicte armat, el que hauríem de fer és posar tots els esforços en intentar reconduir aquesta situació a través de negociacions, esforços diplomàtics, processos de pau per intentar que aquesta violència no es desfermi. Fixem-nos que com més s'allarga un conflicte armat en el temps, més difícil és de tornar a una situació prèvia. Israel i Palestina és claríssim en aquest exemple. La finestra d'oportunitat que es va obrir als anys 90, ara no entrem en la qualitat, la coherència dels acords de pau de Camp David, però aquella finestra d'oportunitat que va ser possible en aquell moment, ara seria absolutament impensable. Absolutament impensable. Per tant, vol dir que com més es degenera un conflicte armat en el temps, més difícil és de tornar a la situació inicial. Per tant, una màxima que hauria de tenir la comunitat internacional i els estats és evitar que un conflicte es vagi degradant en el temps. Cosa que, malauradament, veiem que no fan. Però, insisteixo, podríem fer. I, per tant, si estem en aquests problemes és perquè n'hi ha prou voluntat política per canviar-ho. Una altra dimensió claríssima que més lliga la violència estructural i la violència física seria invertir seriosament en defensa dels drets humans i invertir seriosament en lluita contra la injustícia, la pobresa, la desigualtat i totes les formes de discriminació que hi ha al món. Per què? Perquè avui dia hi ha moltíssima gent que està patint aquestes situacions de violència estructural i de vulneració de drets humans, però també sabem que aquests factors estan relacionats amb l'aparició de violències armades. Per tant, si invertim en justícia i drets humans, estem millorant les condicions de vida de les persones avui dia i estem millorant, prevenint, evitant situacions de violència armada en el futur. Per tant, és una doble inversió positiva que hauríem de fer de forma efectiva. Una altra pota imprescindible, que és exactament el contrari que s'està fent, però que em sembla que és bastant evident. Si volem un món amb més condicions de pau, hem de tendir a més desarmament, a més desmilitarització i a més desmuntament del complex militar industrial, que és exactament al revés del que s'està fent. I en aquest sentit no em cansaré de dir, i crec que cal que ens ho recordem sempre, algunes de les mesures que s'estan prenent i que oficialment es prenen, és a dir, aviam si em sé explicar, algunes de les idees que es prenen com a solució als problemes que estem tenint des del poder polític oficial venen més o menys a venir, si recordeu en Borrell aquella frase famosa que Europa és un jardí i que estem som herbívors en un món de carnívors, aquella imatge que va construir. En el fons, tot el que s'està fent es ve dir que és que són decisions que no ens agraden, però són decisions que hem de prendre perquè realísticament, pragmàticament, necessitem més armes, més inversió militar, etc. Jo vull desmuntar aquest argument, perquè des de l'anàlisi dels fets, des de l'anàlisi de les tendències, hauríem de qüestionar això. Ja no només per ideologia, per voluntat ètica, perquè som pacifistes, etc. No. Des de l'anàlisi dels fets hauríem de desmuntar això. Perquè portem 25 anys incrementant la despesa militar. No des de fa 3 anys amb Ucraïna, 25 anys incrementant la despesa militar a nivell mundial. I en aquests 25 anys s'han incrementat els conflictes armats, s'han incrementat les morts per conflicte armat, s'han incrementat les persones que fugen dels conflictes armats, s'han incrementat el nivell de vulneracions de drets humans. Per tant, pensar que amb més increment de la despesa militar anem cap a un món més en pau és com a mínim bastant curiós des d'un punt de vista d'anàlisi dels fets, perquè la tendència es diu que és exactament el contrari. Per tant, ho hem de combatre ideològicament i èticament, però ho hem de combatre també racionalment, perquè són mesures que s'estan prenent sense cap mena de fonament al darrere.
el 100% que esmentava la Gabriela, això és fantàstic. Si nosaltres anem a les propostes oficials que hi havia, recordem que el 2014 l'OTAN decideix el 2% com a perspectiva, no com a immediatament, com a perspectiva. De fet, l'any 22, molt pocs països de l'OTAN complien el 2% i ningú, no passava res, no hi havia cap esverament. És a partir del xoc de la guerra a Ucraïna que s'intenta que això es consolidi, però fixeu-vos que hem passat del 2% al 5%. La premissa oficial de l'OTAN era arribar al 2% a llarg termini. I resulta que ja estem al 5%. I en Pedro Sánchez, per resistir-se al 5%, pràcticament és com una mena de boig per les diplomàcies mundials, perquè el tio s'ha resistit, com deia la Gabriela, a la demanda de l'imperi. Però com hem passat del 2 al 5% tan ràpidament? I fixeu-vos, no hi ha cap document de l'OTAN, no hi ha cap document d'experts de defensa militaristes, no nosaltres, d'experts de defensa militaristes, que fa 2 anys diguessin que cal arribar al 5%. Això no sorgeix de cap anàlisi tècnica, de cap document de propostes de capacitats defensives. Això és una pura declaració de trama en un míting abans de guanyar les eleccions, i a partir d'aquí, per la pleitesia dels europeus, s'acaba convertint en un dogma que no té cap fonament tècnic, no de la gent de l'àmbit de pau, de la gent de l'àmbit de defensa. Ningú exigia un 100% de despesa militar fa 2 anys. I avui dia sembla que és una cosa que si t'ho poses ets un insensat. El que és insensat és proposar i exigir i complir un 5% de despesa militar sense cap mena de fonament tècnic al darrere, que és el que està passant. Per tant, tenim més raó, no només per principis, sinó per l'anàlisi dels fets, en resistir la militarització que no pas en abonar la militarització. És una cosa que també ens hauríem de recordar i hauríem de recordar. I darrera cosa imprescindible, que també és exactament el contrari que s'està fent. Si volem evitar un món en el qual el poder imperial, la força bruta, el menyspreu per la vida humana campin a plaer, necessitem més governança democràtica mundial i més justícia internacional. És les 2 mesures per intentar d'alguna manera gestionar tot això. I jo crec que qualsevol poder polític, qualsevol líder polític, qualsevol projecte polític que vagin cap a destruir el sistema internacional que tenim, no per fer un de millor, per destruir-lo i deixar el no res, i limitar el poder de la justícia internacional, són projectes polítics que ens porten a la selva, a la força bruta, a la militarització i al menyspreu de la vida humana. Per tant, això són 2 fronteres insalvables que hem de tenir molt present. És evident que Nacions Unides, si comencés a fer una llista de misèries, contradiccions, precarietats, dobles rasers, podríem estar hores i hores i hores, però hem de tenir molt present que l'atac a les Nacions Unides d'avui dia no ve d'un projecte de millora, ve d'un projecte de fer taula rasa, campi qui pugui. I amb això compta que Estats Units, Rússia i la Xina, que són 3 imperis, o 2 imperis i un que pretén ser-ho, que pugnen amb moltes coses, amb això estan completament d'acord. Estan completament d'acord amb la mateixa agenda d'afeblir el sistema internacional, afeblir la llei internacional i fotre el que els doni la gana. Això és el seu projecte, que el comparteixen plenament. Es barallen en moltes coses, però amb això tenen coalició d'interessos absoluta. Per tant, en aquest sentit, aquestes mesures són mesures importants per construir condicions de pau i com a ciutadania i aquells actors institucionals que ho tinguin clar, hem d'apretar perquè aquestes coses tirin endavant. I finalment, malgrat que sigui molt difícil crear aquests canvis, aquestes propostes i aquestes construccions de pau, no hem d'oblidar que totes aquelles coses que en els darrers anys s'han pogut generar amb avenços efectius de construcció de pau, que també hi són i que també ens hem de recordar. El món va malament, però hi ha moltes coses que s'han canviat i que s'han avançat i que són símbols d'aquests canvis que hem d'incrementar molt més, però que són símbols efectius i positius. Fixeu-vos en el Tribunal Penal Internacional. Tenim molt clar que hi ha aquesta distopia, perquè és una distopia absoluta, que la principal potència democràtica del món està perseguint els funcionaris que col·laboren amb el Tribunal Penal Internacional per perseguir criminals de guerra. És una cosa molt bèstia, això. La principal potència democràtica mundial als Estats Units perseguint aquells juristes que col·laboren amb un tribunal que persegueix crims de guerra. És com una cosa molt bèstia. Doncs això està passant avui dia, certament. Però a banda d'aquesta dimensió tan negativa que això està passant,
no ens hem d'oblidar que el Tribunal Penal Internacional existeix des de l'any 98. És una cosa molt recentíssima. I és una gran victòria de la humanitat aconseguir, provocat en bona part per un moviment ciutadà internacional, que posa la idea de dir els estats no han de ser l'únic garant de poder del món. Per sobre d'això ha d'haver-hi el respecte a la ciutadania i el respecte als drets humans fonamentals. I si els estats no ho fan, ha d'haver-hi una justícia internacional que persegueixi aquells criminals de guerra que no ho fan. És una victòria enorme en la història de la humanitat i és superrecentíssima. Tenia 26 anys, és una cosa molt jove. I el Tribunal Penal Internacional, amb totes les seves limitacions, amb totes les seves mancances, amb totes les seves contradiccions, està fent coherentment la seva feina. Hi ha pocs poders polítics i jurídics al món que mantinguin una certa coherència avui dia en el món i el Tribunal, el TPI ho està fent. Té ordres de recerca i captura per Putin, té ordres de recerca i captura per Netanyahu, té ordres de recerca i captura fa poc per alguns dels criminals del Darfur. És un instrument que amb totes les seves limitacions està avançant i dient qualsevol líder polític o qualsevol criminal de guerra que faci brutalitats, doncs es va celebrar amb nosaltres. Bé, doncs no oblidem que això també existeix, no oblidem que va existir gràcies a la mobilització de moltíssimes organitzacions no governamentals i que per tant el que hem de fer és defensar aquests avenços que hem tingut i mirar que no siguin contrarrestats amb aquesta onada ultra que està patint el món. I no oblidar-nos també de coses que són importants. Mireu, jo fa uns anys vaig llegir una notícia molt petita a la secció d'economia d'alguns diaris que em va semblar enormement positiva, que evidentment no va obrir cap telenotícies, però que en tot cas era rellevant. I era una informació que apuntava que una empresa nord-americana que produïa bombes de dispersió tancava. I recordeu, els Estats Units no és membre del Tractat de Prohibició de les Bombes de Dispersió. Per tant, no tenia cap obligació de tancar perquè el seu govern li obligués o li impedís fer bombes de dispersió. Per què va tancar? Va tancar perquè, com que molts països del món havien signat el Tractat de Prohibició de les Bombes de Dispersió, què es van trobar? Doncs que tenien menys mercat. I com que tenien menys mercat van dir, doncs això potser no és gaire rendible, per tant, deixem córrer. Doncs això és una gran victòria, que una empresa d'una indústria militar deixi de fabricar armes, no perquè s'hagi tornat humanitària, sinó perquè resultes de la mobilització popular de generar un tractat de prohibició de les bombes de dispersió, se li acaba el mercat i per tant ha de tancar. És una molt bona notícia del poder que té la ciutadania quan s'organitza i quan és capaç de canviar la realitat. I malgrat tots els desànims que podem tenir, hem de recordar-nos que tenim aquest poder, que tenim aquesta capacitat i que són temps xungos, però que si hem aconseguit TPI, bombes de dispersió, mines antipersona i moltes altres coses, vol dir que també tenim capacitat per aconseguir-ne d'altres i resistir aquest moment i construir condicions de pau en el futur. Gràcies. Jo crec que ara és l'espai per les preguntes que vulgueu fer, tant a la Gabriela com al Jordi. Algú s'anima? Ara resulta que sabem que Israel coneixia perfectament els atemptats de Hamas. En aquest sentit, a més, afegir un comentari en perspectiva de gènere. Unes de les avisadores de l'atemptat eren un grup de dones destinades a una posició clau i, entre moltes altres coses, es va minimitzar la informació d'aquestes dones precisament per això, perquè eren dones i que se n'havia de saber. Més enllà, evidentment, de totes les implicacions, evidentment, voluntàries d'Israel en tot aquest conflicte, però volia posar aquesta precisió. Hi ha un documental que ho explica molt bé, això. Disculpa, em pregunten pel nom del documental. No me'n recordo, i nosaltres és un documental que, amb la petita parcel·la de decisió, que no de poder, que de vegades tenim, vam decidir que no el compraríem i que no l'emetríem perquè la tesi o la gènesi d'aquest documental era com és què ha fallat en el sistema israelià
per no prevenir aquest atac. No havia cap mena, diguem-ne, ni d'autocrítica, ni tan sols es posava com a tesi del documental si deliberadament Israel ja li va anar bé tenir aquesta informació i no fer res. Per això, en aquesta petita parcel·la que de vegades encara tenim de poder decidir què comuniquem a la ciutadania i què no comuniquem, doncs vam decidir que no el compraríem i no l'emetríem. Hola, bon dia. Un exemple que s'ha quedat i que a mi em sobta molt és la guerra d'Afganistan, per les conseqüències com a ser humà vers la dona, com ha quedat tot destripat allà i com continua gràcies a les grans potències que les interessa que estigui aquell règim talibà allà. Però les dones del món occidental o del món en general no diuen res d'això, o no en teniu que dir res d'això, perquè s'ha acabat la guerra, ja no és guerra oficial. La guerra del patriarcat no acaba mai. És una guerra de les més duradores i de les més ponents. I és una guerra molt... Aquest expressament. No, que és una guerra superdolorosa i profunda i mentre no hi hagi resposta són d'aquelles coses que tenen les respostes tenen que venir des de dintre també. És molt difícil des de fora perquè sempre es pot viure com una agressió i com un intent de modificar quelcom que tu no entens. Però des del feminisme, per exemple, s'han escrit, s'han dit, s'han fet un munt d'accions i de denúncies respecte a aquesta situació. El problema és que estàs parlant d'un país, amb un estat, amb un tal, amb un qual, i per tant amb una tolerància, però no és només Afganistan. Afganistan potser és el més punyent, però si anem a buscar pràctiques limitadores i masclistes i patriarcals, en molts països, no només d'Orient, els trobem. Vull dir que lamentablement és així. Sí, les tenim aquí a casa. També. Aquí les tenim una mica dissimulades, per això. O sigui, culturalment ens hem... Les rentadores han fet molt. Sento un senyor que diu, he fet una rentadora. Tu dius, no l'has posat, no l'has fet a la rentadora. No, vosaltres feu rentadores, nosaltres només les posem. En el fons de tot això és el que aquí aquelles frases famoses de, no vull dir net el nom, però de fer malbé el sistema sanitari i l'hem destrossat l'educació. I això fa 4 dies. No, jo no t'hi he entès molt bé què volies dir. M. Rajoy. És a dir, si destruïm a la humanitat l'educació, no avançarem mai. Doncs aleshores fem cas del que deia el Jordi, perquè precisament no l'M. Rajoy, no, l'actual govern hem augmentat i seguirem augmentant la despesa militar d'una manera exagerada. I per tant, aquests diners que vagin a armament, aquests diners que han de formar part dels 800.000 milions, aquests diners sortiran d'algun lloc. I aquests diners d'on poden sortir és de la despesa pública, perquè no crec que les grans empreses armamentístiques facin suplis amb els seus guanys, facin una donació. Per tant, és aquest, ell ho deia, en el moment en el que estem de lluitar contra tot això. Però això costa fer-ho perquè com que tenim un enemic molt bel·ligerant i molt fort i molt dur i molt armat, doncs ens hem de continuar armant. Europa és el segon com a subjecte, és el segon en pressupost de defensa més alt. Darrere dels Estats Units, Europa i una mica bastant més lluny, Rússia. Per això segur que us explicarà la Tica Font, que ve després precisament a parlar d'això. De dinerets, de diners, ètica, de calés. Jo volia, seguint una mica amb això que has dit de la por, que m'ha semblat superinteressant, perquè és real, us plantejaria que amb la por hi ha també l'odi, no? O sigui, estan
estan fomentant l'odi. Aleshores, a través de la por i de l'odi, arribem al rebuig constant de col·lectius. El rebuig constant de col·lectius a mils i mils de persones mortes que alhora fan una neteja demogràfica. Aleshores, aquí m'ha semblat això, que es deies de la por i enllaçar això. Por, odi i buidatge del món. Llavors, creieu que és així, vull dir que està tot lligat, perquè a més en els missatges d'odi sempre van generats cap a un col·lectiu i sobretot a dir, diguis res, només sent odi i escolta'm el que jo t'estic dient. Vull dir, cada vegada més en el món hi ha, amb aquesta pau i amb aquest odi, hi ha menys ciutadans que intenten lluitar per alguna cosa. I això jo crec que és el que ens estem trobant, sobretot en tots aquests països en què l'extrema dreta està pujantant i com hi ha una negació de que són extrema dreta, i això ho tenim aquí al costat amb l'alcaldessa de Ripoll, que intenten vendre a la gent que no són extrema dreta, que fins i tot tenen pensaments d'esquerra perquè estan a favor de la sanitat pública i de l'educació pública. I a mi em sembla això a sobre un engany molt més gran de les altres extremes dretes que hi ha. No, a veure, el camí por, enemic, odi, és un camí d'ida i vuelta, m'explico. El problema d'això per mi és que en molts moments, quan vius en situacions de tensió, de molta tensió, molta violència, el primer que tens és sorpresa. Sorpresa no alegre, precisament, però sensació de caramba, això, què passa, què? Després t'acoples això, ho toleres, la resiliència que en diem, a veure com sobrevisca això. Però hi ha un tercer pas que és el futur, que és quan tu t'ho incorpores. I per tant, tu comences a actuar com allò que inicialment rebutjaves o et sorprenia, perquè ho acabes integrant. L'exemple és molt brutal, però és el tema, per exemple, de la violència domèstica. Molts homes agressius, agressors, han sigut nens agredits, perquè tu estàs aquí, en aquesta família, en aquest context, veus això, t'hi has d'anar acostumant, perquè si no, no sobrevius emocionalment, al final t'ho incorpores i al final tu acabes repetint aquell esquema del que inicialment estaves en contra. Clar, aquest procés és un procés d'interiorització que té molt a veure amb les situacions de violència i amb les situacions d'odi, que tu acabes repetint si no fas un salt qualitatiu dintre de la teva acceptació. No tothom pot trencar un procés d'aquest. La canalla no pot tallar aquest procés, però és quan dius, quan trenques una relació, quan trenques alguna cosa. Però clar, això a nivell de països i de societat i de món és una mica més complicat. M'ha semblat extraordinària l'explicació, el resum, i sempre hi veig dificultats, perquè clar, vostès són persones extraordinàries, Gabriela i Jordi ho han estudiat molt bé. Som normals, No, tothom són normals, però sabeu coses que potser no sap la majoria de la gent. I això em fa pensar el següent, si alguna vegada, perquè clar, tinc 72 anys, i he vist persones com vosaltres que quan han arribat al poder, que han pogut canviar les coses, s'han trobat lligats de peus i mans i no ho han fet. Vosaltres no sé si esteu en algun punt de poder, crec que no, però si arribéssiu, què passaria? Continuaríeu dient el que dieu o no? I ficaré un exemple. Com a president d'una petita associació que treballem per inaugurar universitats espanyoles i estrangeres, vam tenir una noia, Cecilia Paone, que va venir 3 mesos a casa nostra, aquí a Catalunya, i vivia a casa. I va fer un estudi sobre el tràfic d'armes, de persones, de diners i d'òrgans al Mediterrani. Dic òrgans perquè hi havia gent que es dedicava a agafar gent al mar viva
la desguassava, la matava, i amb això algú d'aquí està vivint amb un ronyó o un fetge. I vam pensar que tot allò movia molts diners, que era molt difícil. A veure, com podíem fer? Tanta gent hi ha corrupta que mana. I vam parlar amb polítics, vam parlar amb militars, amb policies, i vam arribar a una conclusió. El dia que qualsevol de nosaltres arriba a aquest punt amb aquestes idees, pot tenir la visita de la teva veïna, una nena petita, joveneta, que et porta una maleta i et diu: un senyor ha vingut i m'ha deixat aquesta maleta, i en aquesta maleta hi ha una nota, quan la obres, i 10 milions d'euros, i diu: la teva dona va al gimnàs a Sant Sadurní cada dilluns i va a natació els dijous, la teva neta va sola a l'escola i torna sola a casa, tu vas al centre de jubilats o vés a aquesta reunió. Pots fer el que tu vulguis, però si tal dia que tu tens poder estàs allà, nosaltres tindrem problemes i tu també. Llavors, a vegades, quan passen aquestes coses que trobem diners, un policia que té 30 milions d'entrades a casa seva, etc., és fàcil de dir a aquest senyor és corrupte, que vagi a la presó. Però si no és un robot, què fas? Què fas? És molt difícil, quan t'hi fiques a la camisa, decidir o no decidir. Clar, la guerra fa pujar el PIB. La guerra fa que el PIB pugi. I tothom, en lloc de buscar una estabilitat en el creixement, tothom vol créixer. I la guerra ajuda a créixer, perquè el PIB el fa pujar. Hi ha una despesa tremenda en armament, però que serveix per destruir. Inclús destruir l'armament és car, però després hi ha una despesa en la reconstrucció i d'alguna manera tot això fa moure capitals, molts capitals. La pau és econòmica, aquí estem en un espai de pau. Què costarà això? 1.000 euros? 2.000? És barat, amb el dinar i tot i el desplaçament de la gent. Però si ara destruïm aquest edifici i ens matem a tots nosaltres, provoquem una despesa econòmica tremenda. Enterradors, bales, bombes, edifici que s'ha de tornar a construir. I mentre la pau ens beneficia a tots per igual, la guerra o la destrucció beneficia a molt poquets. I aquests poquets, a vegades podeu ser qualsevol de vosaltres beneficiaris d'això, o jo mateix. És difícil. Clar, el dia que la democràcia sigui participativa podrem decidir, però nosaltres, com molt bé diu el senyor Gabriela, depositem el vot i els de dalt fan el que volen. I a mi se m'ha ocorrit una idea. Anem a suposar que a les 8 menys un segon jo deposito un vot amb un notari i just en l'últim segon i en el vot dic a qui votaré. Automàticament podré exigir que es compleixi el que jo he votat, el programa del que jo he votat, però si no, no, perquè qui pot demostrar que ha votat un programa determinat o no per poder exigir responsabilitats als polítics? Tindríem que canviar el sistema de votació, que el vot no fos secret, a lo millor, perquè d'aquesta manera sí que podríem demanar responsabilitats, però si no, a qui demano responsabilitat? Jo vaig fer dret i no puc demanar a ningú. Com demostro que he votat a la senyora de Ripoll, o com he demostrat que voto al senyor Pedro Sánchez o al Rodríguez Zapatero o a qui sigui? Com ho puc demostrar per poder demanar responsabilitats? També tindríem que potser treballar això, que el vot no fos secret, que quan la persona votés digués jo voto a fulano, o les dues possibilitats, que fos secret o que fos no secret, perquè així sí que podríem exigir, perquè la senyora Gabriela ho ha dit. Digueu una senyora. Bueno, la Gravia, és que diu, Madame Gravia de Serra. Doncs la Gravia ho ha dit perfectament, com podem demanar aquesta responsabilitat? I aquí sí que podríem fer coses, però jo ho escric a vegades, ho explico, però fins ara no ho he ficat en marxa, perquè clar, trobar un notari que el dia de les votacions a les 8 estigui allà cobrant per demostrar que jo he votat aquell partit per defensar aquell programa, doncs no sé si ho puc trobar, però en fi, ja ho veurem. I gràcies per la participació, perquè ojalà això tiri endavant. No sé si volies fer alguna pregunta, però hi ha una cosa que sí que et volia dir. Precisament, i en línia de totes les coses que deia el Jordi, que és important, hi ha eines i instruments que tenim que no es tracta de desmuntar-los tot, es tracta de canviar-los, renovar-los o inventar-ne uns de nous. Però precisament una democràcia més participativa, hi ha països que ja ho tenen. Tenim una Suïssa, per exemple, que té totes unes lleis de participació mitjançant referèndum, que és una consulta directa i que el fan molt sovint.
no estan gaire contents perquè a vegades hi participa poca gent, perquè també tant tu vas si la gent hi vol anar. Però, per exemple, hi ha altres mecanismes que són més fàcils. Hi ha dues constitucions d'Amèrica Llatina, l'equatoriana i la boliviana, que constitucionalment han de fer eleccions a la meitat del mandat. I això és molt important, perquè tu et trien, tu fas un programa, tu tens que anar informant, tenen l'obligació d'anar informant, i a mitja legislatura tornen a fer votació a veure si voten els mateixos o els canvien o els treuen. És una manera també d'incidir una mica més amb el que és la vida política i la vida, diguéssim, de decisió legislativa. El de la maleta ho deixo. Jo sí que la primera cosa que has comentat, si la Gabriela o jo estéssim, o qualsevol de nosaltres estés a dalt del poder i tal, jo crec que això sí que és més enllà de qui sigui, no? Sí que és bo de veure que una persona que arriba a un àmbit de decisió política molt important, amb molt de poder, més enllà fins i tot de la seva bona o mala intenció, dels seus ideals, el que és segur és que és una persona subjecta a moltes pressions, moltes. I a vegades, si, per exemple, parlant del tema de comerç d'armes, si un president d'un govern o un ministre és evident que rep pressions de la indústria militar, és evidentíssim. I és evidentíssim que les persones que tenen responsabilitat a la indústria militar tenen el telèfon mòbil directe d'aquest president i d'aquest ministre. Per tant, la seva capacitat financera és molt potent. I el que has comentat, el que volia destacar és que fins i tot suposant bona intenció, bons ideals i bona perspectiva a aquest polític, si no para de rebre pressions d'un cantó, la seva decisió política final, evidentment, estarà decantada, perquè és una cosa quasi matemàtica. Si tu t'estan estirant tot el rato per un cantó, les teves decisions acabaran sent més favorables al lobby militar i social que si no. Per tant, una de les nostres grans funcions, la ciutadania compromesa en l'àmbit de pau, és intentar contrarrestar aquestes pressions que segur que rep aquest ministre, aquest president de govern. Intentar contrarrestar i fer que es torni a posar cap a un cantó que sigui més beneficiós. I això podem parlar de casos concrets per no fer coses teòriques. Recordeu el 2018 que va saltar la sorpresa, l'estiu del 2018, perquè la Margarita Robles, ministra de Defensa, va anunciar, de forma així una mica de filtració interessada, va anunciar que es cancel·laria una venda de 400 bombes làser a l'Aràbia Saudita perquè, era evident, però en tot cas perquè en aquell estiu mateix hi havia hagut un atac contra un autobús escolar, s'havien matat nens i per tant, òbviament, es considerava que la venda d'armes a l'Aràbia Saudita era participar de la barbària al Iemen. En aquell moment, durant 2 setmanes, el govern espanyol va estar dubtant de si cancel·lar aquesta venda d'armes o no. Finalment la va confirmar i endavant Àngels Castilla i tot plegat, per tant cap problema. Però la lectura que es va fer d'allò per mi va ser molt estranya perquè tothom va dir, hòstia, finalment hem tornat a perdre perquè el govern espanyol confirma aquesta venda d'armes que inicialment va semblar que s'estava replantejant. Però si realment tu mires la foto completa, en el fons hauríem de veure que mai en la història de la democràcia espanyola, per una demanda popular, el govern espanyol va estar a punt de cancel·lar una venda d'armes a un país impresentable. Perquè això mai havia passat en aquests 40 anys, que el govern espanyol estigués dubtant mai. El govern espanyol ha venut a tot arreu on ha pogut, sense cap mena de mirament i d'angúnia, i per primera vegada públicament va estar dubtant si havia de fer efectiva o no aquella venda. Per què? Perquè hi havia hagut campanyes i organitzacions que durant molts anys estan insistint que el comerç d'armes havia d'estar sota control, que s'havia de vigilar, que no es podia vendre armes en crims de guerra, etc. Per tant, això demostra efectivament que al marge de les voluntats ideològiques o no del Pedro Sánchez i de la Margarita Robles, durant un temps, petit, però durant un temps, per la capacitat de contrarrestar les pressions de la indústria militar que la ciutadania va tenir, van estar a punt de prendre una decisió favorable a la pau i és la demostració que com més fem aquesta pressió, més les decisions polítiques finals s'aproparan al que volem a nivell de condicions de pau. Per tant, és indiferent si la Gabriela, el Jordi o qui sigui de vosaltres està al govern o no. El que és important és generar contrapesos als pesos que segur que hi ha per part de la indústria militar.
Jo li demanaria a la Carme que em deixés saltar-me el rol de moderador per intervenir una mica contestant el que tu comentaves, i també una mica contestant el que deia la Gabriela. Jo crec que la democràcia per si sola no és una garantia de cultura de la pau. Jo crec que l'exemple paradigmàtic el tenim a Finlàndia, que se m'acudeixen pocs models més participatius que el finès, on l'entrada a l'OTAN, arrel de la invasió russa d'Ucraïna, era un clamor popular. Tant que un govern d'esquerres, aquell famós govern d'esquerres liderat per dones i tot plegat, va ser el promotor actiu de l'entrada de Finlàndia a l'OTAN en un context de molta por, tornant altre cop al que deia la Gabriela, a una possible invasió russa, que no era una cosa imaginària i fomentada per no sé qui, sinó que Putin obertament parlava de la possibilitat d'envair Finlàndia. Per tant, jo crec que aquí cal plantejar estratègies concretes per avançar vers aquesta cultura de la pau. I a mi se m'acut una que ha planat per l'aire, però no s'ha acabat de concretar, que és la idea que aquest increment del 5% d'inversió a la indústria militar no revertirà cap als països de la Unió Europea. Trump ha deixat molt clar que aquest increment està supeditat a que la inversió sigui a la indústria militar dels Estats Units. Von der Leyen, quan va signar aquest acord de l'estiu que va manent-nos-lo com si fos l'hòstia, ella mateixa reconeixia que això anava en benefici de la indústria militar dels Estats Units. Hi ha països, com és el cas de França, que ja parlen d'ajust estructural, és a dir, de polítiques d'austeritat supeditades a aquest increment del PIB del 5%. I jo crec que en l'experiència que hem tingut en relació a la qüestió de Palestina, que ha tingut una resposta popular prou important, molt més del que molts de nosaltres esperàvem, hi ha una cosa aquí que podem aprendre, que és que al final els que ens sentim mobilitzats, interpel·lats per això, ho fem més per qüestions morals. Però jo crec que quan podem vincular polítiques d'austeritat, polítiques d'ajust estructural a l'increment militar, tenim una oportunitat molt bona per introduir aquesta cultura de la pau. Perquè llavors, quan la gent vegi que més inversió en la indústria militar dels Estats Units pel xantatge de Trump a Von der Leyen es tradueix en retallades al CAP, en retallades al número de places a les escoles bressol, llavors tindrem una eina molt poderosa per poder fer entendre quina és la nostra aposta, no? I que no és una cosa abstracta, en plan que tots visquem agafats de la mà cantant Imagine All the People, sinó que realment hi ha unes conseqüències reals del dia a dia de la gent que podem explotar. I jo crec que és l'estratègia clarament a seguir en aquest sentit. Jo volia una coseta, que la Gabriela abans ha dit el tema sobre el tema de la democràcia, l'aprofundiment democràtic i com la necessitat de destapar aquestes violències. I el Jordi parlava també de la necessitat d'invertir en drets humans, justícia, etc. Llavors, quan tu parles de pau, sembla que, tu ho has dit, Gabriela, també, sembla que parlis de països que estan molt lluny, que és una cosa que no et toca, que aquí no hi ha conflicte, i en canvi el que estem parlant ara, en el fons, és una cosa de justícia social i, per tant, la necessària aliança entre les entitats que lluitem per la pau a nivell internacional i les entitats que estem fent en el nostre dia a dia en la lluita contra les desigualtats aquí en el propi territori, que no són coses que cadascú va per la seva banda, sinó que cal una aliança clara, perquè si no és molt fàcil de dir no, això no em toca, jo tinc la caseta i l'hortet i el cotxe i ja està. I en canvi estan desnonant gent, és a dir, estan passant tota una sèrie de coses que poden derivar en un conflicte, és a dir, el conflicte no és aliè i una mica això, en la construcció de la cultura de pau, aquesta aliança, jo crec que s'hauria de veure molt més encara, que jo crec que no es veu, que cadascú va una mica per la seva banda i que caldria que es veiés molt que una cosa va de la mà de l'altra, que no estem parlant del Kurdistan, que està allà, que som unes friquis que parlen del Kurdistan o del Sàhara, sinó que és una cosa que ens toca molt de prop. Jo crec que amb això, en el Moviment per la Pau, hem donat passes amb això i, de fet, quan parlem de violència estructural, estem parlant d'això, no? Però, fixa't, a mi m'ho deixa molt clar, ja hi ha un company francès, el Poulet, que diu que una vida en condicions, una vida
per qualsevol persona del món, estigui on estigui, té 3 paquets de necessitats bàsiques. Necessitats bàsiques. El primer gran paquet és el manteniment de la vida. Menjar, dormir, treballar, que és el que costa més diners. Aquest és important. I aquí dediquem molts esforços i dediquem molts diners. Els estats dediquen alguns diners a la despesa pública. Per tant, el primer és el manteniment de la vida. Però hi ha un altre segon bloc que és també necessitat bàsica, que és la dignitat, l'estima, el respecte, l'acollida, els no tangibles. El manteniment són molt tangibles i aquest segon ja no són tan tangibles, però són necessitats bàsiques per tenir una vida plena. I el tercer gran bloc és el bloc de les llibertats, però no les llibertats enteses amb les llibertats d'anar a votar, sinó llibertat profunda, intrínseca, el dret a decidir. Llibertat com a dret a decidir, dret a planificar la teva vida, dret a projectar i possibilitats de projectar la teva vida, etc. I ell diu que una vida digna, una vida plena, és la suma de les 3 necessitats, els 3 blocs de necessitats bàsiques. Per això et dic que en els compostos aquesta unitat no es dona perquè hi ha una guerra i per tant tot tontolla, però això vol dir que en alguns puestos tu pots tenir, i ho veiem, una vida digna, una vida mantinguda, però en canvi el segon bloc del respecte, la dignitat, el reconeixement, etc. Això ho estem visquent aquí. Si ets immigrant, si ets musulmà, si portes talpa, aquest segon bloc no el tens cobert. I molt menys el tercer, el de poder-te projectar la vida. Vull dir, et permet fer un compendi de lo que pot evitar les guerres, el que pot evitar els conflictes, el que pot evitar. Per què? Perquè si tenim en compte que totes són necessitats bàsiques i per tant totes les hem d'aconseguir, vol dir que haurem de pensar altres coses. Haurem de pensar el repartiment de la riquesa, haurem de pensar l'articulació de les decisions, podem dir, com ens ha explicat molt bé el Jordi, com entomar els conflictes. Conflictes sempre hi haurà, els conflictes no són violents. Els conflictes són creatius, els conflictes són necessaris. Altra cosa és com l'afrontes, no? A bufetades o sentant-te a negociar i a parlar i a mediar i tal. Però a mi és una bona idea molt gràfica, no? Tu pots tenir això, però si no tens això, o pots tenir allò, però si no tens això, el conflicte està servit. Bueno, només molt breument, sí. Totalment d'acord amb el que diu Gabriela i aprofitant el film del que deia la Carme, jo crec que, per exemple, el dret a l'habitatge és un exemple claríssim d'això que estàs plantejant, no? És a dir, que portem dècades que, sí, per moltíssima gent és pràcticament inaccessible concretar el dret a l'habitatge perquè els preus són desorbitats de forma constant i absoluta i que, a més, l'experiència de molta gent de veure que canvien governs, canvien projectes polítics a Barcelona, a Catalunya, a l'Estat i que, malgrat tot, el dret a l'habitatge és impossible de concretar, això també genera frustració, genera desànim, genera desafecció i fa que molta gent desconnecti el sistema polític. Per tant, també la inflació de l'extrema dreta també es deu a la manca de resposta als problemes socials evidents que hi ha. Per tant, és claríssim que hi ha una connexió entre democràcia, pau i justícia social i que fallar, quan el sistema polític falla amb aquest tipus de coses, conscientment o inconscientment, està obrint la porta als monstres. I per tant, en aquest sentit, és gravíssima la responsabilitat de donar resposta a aquestes mancances socials que, com deia la Gabriela, en paraules més gruixudes o menys, al final, això acaba sent una guerra, perquè hi ha molta gent que està patint moltíssim la seva vida per manca de poder satisfer un dret tan fonamental com tenir un lloc per viure. Sí. Dins de construir la pau hem parlat de cultura de pau, no? És un dels temes que sempre estan aquí. Òbviament ara heu donat algunes pistes que poden explicar el que ja heu citat de les franges més joves, no? Fins als 25 anys, especialment els nois, són els més, en l'última enquesta de l'ICIP i en moltes altres, són els més conservadors o més de dreta o més bel·licistes, diguem, més militaristes, més a favor de l'increment de despesa. Del punt de vista, ara que no ens sent ningú, del punt de vista del propi sector, a vegades ho hem parlat, què ens ha mancat en els nostres processos d'educació per la pau, d'educació i cultura de pau, que s'han fet molts esforços des de fa molts anys, que resulta que aquestes generacions més joves, ja sé que aquests temes estructurals òbviament deuen estar influint,
però alguna cosa hauríem de millorar, ara que estem en el pla director i totes aquestes coses. Sí que hauríem d'empènyer en aquesta direcció perquè els esforços dedicats tant des de les entitats com a les escoles, el sistema educatiu, els mitjans, puguem donar pistes, visualitzar aquesta capacitat de la ciutadania per afrontar la capacitat de decidir, la capacitat de reduir la violència o de buscar solucions alternatives a la violència. Tu estàs demanant que es facin unes altres jornades. Per contestar això, no? Tu vols dir? Sí, de fet connecto amb el que estàvem dient, és a dir, penso que una part d'aquest disgust i aquesta reacció d'una part, també s'ha dit d'una part de la gent jove, que estem dient tant que la gent jove està sent reaccionària, al final ens pensem, jo porto anys anant a instituts i em trobo el mateix ara que fa 20 anys, és a dir, tampoc no ha canviat tant. És veritat que hi ha una mica d'increment de joves, especialment masculins, també s'ha de dir que és una reacció al creixement del feminisme de molta gent jove, de moltes noies, és a dir, que per tant és una reacció a una realitat de canvi positiva. O sigui, fa 20 anys no hi havia aquesta força feminista als instituts, per tant, també alguns nois no reaccionaven perquè no els calia reaccionar a defensar el seu model patriarcal, però en la mesura que això ha sortit amb força hi ha hagut una reacció, que en part és una reacció a un fenomen positiu. Però malgrat tot és cert que hi ha un repunt de valors bel·licistes, de força bruta, a nivell global, i això òbviament també té impacte en la gent jove. Jo penso que no sé si des de l'Educació per la Pau això tenim eines per incidir directament en això, però sí que interpel·lades, en el sentit com a moviment, com a sector, revisió o autocrítica, però jo crec que sí que a vegades potser hem tendit a parlar sense tenir massa connexió amb alguns problemes concrets que la gent patia. I això penso que sí que ens ho podem dir, que potser ens han sentit una mica com a marcianos, que parlant de coses que eren importants, que eren valuoses, però que no connectaven amb la seva experiència concreta i diària. I això sí que potser com a Moviment per la Pau i com a Moviments en general ens ho hauríem de posar més al cap. És a dir, que les inquietuds que té la gent, que ens agradin més o menys, són inquietuds reals, doncs hem de mirar de connectar els nostres valors i les nostres propostes amb aquestes inquietuds, perquè si no sembla que hi ha dos camins paral·lels que mai es troben. Per tant, jo crec que sí que sempre hem de revisar coses i hem de ser autocrítics i penso que hi ha feina a fer en aquest sentit. Jo, per exemple, percebeixo, tinc la sensació que els darrers 3 anys han canviat tant les coses a nivell global, tant, que a vegades el moviment ha costat prendre consciència de que havien canviat moltes coses. Quan canvien les coses es poden agradar o no, però les coses han canviat. El que ha passat, abans ho esmentava el Quique, el que ha passat als països nòrdics és molt rellevant. És a dir, països en els quals hi havia un moviment per la pau fortíssim, un sentiment de pau molt extès en la societat, que de fet provoca això, s'esvaït de forma brutal. Doncs la realitat ha canviat i s'ha construït una por, hi ha totes unes dinàmiques que ho estan afavorint, però aquests processos de canvi estan canviant les persones i, per tant, els discursos i les consignes que emetem des del moviment, penso que també hem d'intentar connectar amb aquest nou sentiment, amb aquestes pors, amb aquestes angoixes, i no podem fer com si no hi fossin. Jo penso que a vegades parlar en abstracte és una mala solució perquè fas que alguna gent pensi que no estàs donant resposta a coses que ells tenen inquietud. I això, penso que sí que, com diu la Gabriela, seria un seminari a part, però penso que sí que ens hem de plantejar. Jo afegiria un parell de coses, totalment d'acord amb el que ha dit el Jordi. Jo crec que no hem sigut capaços de posar-nos en el lloc d'aquests joves que trobem a faltar. Jo penso que en l'àmbit de l'educació i de la vida quotidiana dels nostres joves és una vida tan trepitant, és una vida tan profundament teledirigida, és una vida tan profundament angoixosa i angoixant que jo penso que hem perdut realment on estan situats. A part del que tu has dit, jo penso que en general els moviments, no només el de la pau, en general els moviments continuem treballant com treballàvem fa 10 anys. I el món ja no és el de fa 10 anys, ni per nosaltres mateixos. No hem canviat, no hem fet el clic que calia haver fet. Ara bé, jo penso que també hi ha una sèrie de desercions
per aquesta situació d'inseguretat, de desorientació. Jo penso que hi ha molta desorientació. L'esquerra té una desorientació brutal, m'explico. Em considero d'esquerra, estic desorientada. Però hi ha hagut, per aquesta situació hi ha hagut moltes desercions. Suposo que aquí hi ha algun profe o alguna profa, no? No? Sí? Va. Hi ha un sector molt important de mestres que han desertat. I han desertat per esgotament, han desertat per pressions, han desertat perquè les polítiques educatives cada són més burocràtiques i menys didàctiques. Han desertat perquè estan tips que vinguin els pares a queixar-se de «Usted, ¿por qué le dice a mi niño?» Bueno, els pares i les mares han desertat. Hi ha una tasca de diàleg, de conversa, de contacte, del roce hacia el cariño i tal, que s'està perdent molt. S'està perdent molt. Vull dir, gràcies a les tablets i als mòbils i tot aquest tipus de rotllo, gràcies també, i aquí sí que és una cosa que hauríem de reflexionar una mica, la incorporació de la dona a la feina, al treball extern, el treball assalariat, va ser molt forta i molt benvinguda, però potser no vam pensar amb prou profunditat qui faria aquella tasca que nosaltres deixàvem de fer, qui faria aquella dosis de paciència, de tendresa, de dir quan vingui el pare li diré, porta't bé, no? Tot allò qui ho faria, perquè això no ho fa la guarderia, això no ho fa el parvulari. Bueno, no sé si està molt bé, no penso. I per tant, hi ha hagut una sèrie de desercions que jo deia, cada cop decidim menys, però és que jo penso que cada cop els pares i les mares en general també decideixen menys sobre l'educació dels seus fills. Perquè això s'ha convertit en un mestre, en un professor i en un catedràtic. I el que diu aquí va a missa. I el que diu el pare és que no m'entens. I com que amb això no es discuteix, ningú discuteix amb això. Aquí penso que no hem incorporat. Fixa't, ara un xiste, un acudit, però quan vaig a fer un acudit, es diu, no xiste, acudit. Quan vaig a fer xerrades als joves, els dic, jo us admiro, sou uns jabatos i jabatos tots plegats, per què? I mira, quan jo tenia la vostra edat, amb un duro, el meu germà i jo, que es deia Quique, amb un duro compràvem el sidral, la pela dolça, les pipes i el xupa-xup. Solucionat! No hi havia. Vosaltres, quan us veig en una botiga de xutxes, que hi ha 200, i que la tieta o la iaia us dona unes pinces i us diu que feu-ne en 3, només 3. Vull dir, de 7 anys tu ja tinguis la complexitat d'entrar aquí i dir quins 3? Com pot ser això? No, en vull 27. El món ha canviat i tota aquesta... Això és agressió. L'agressió amb la que els nostres joves viuen en aquell món competitiu, en aquell món absolutament angoixant, jo penso que no hem sigut capaços de... Ara estem reaccionant davant dels telèfons, ara estem reaccionant davant de les tablets, ara estem reaccionant davant de tot això. Però clar, tot això hi ha hagut una caladura i una manera de comunicar-te. Els nostres joves no discuteixen entre ells. Els professors s'abrallen al col·le, però entre ells es discuteixen menys que nosaltres. Perquè aquí no discuteixes, amiga. També, vinc, surt. Ja està, no hi ha discussió i no hi ha argumentació. Per tant, jo penso que aquí hem de donar-li bastantes voltes amb aquesta deserció una mica generalitzada que tenim, que patim, no? De fet, per acabar el que està comentant la Gabriela en propostes concretes, és que els que som una mica més joves aquí, suposo que recordeu que fa uns anys era bastant habitual que vinguessin supervivents de camps de concentració nazis a fer xerrades a les escoles. Això passava molt i jo recordo, el meu compromís antifeixista neix d'un represaliat dels camps nazis espanyols que va presentar-se a la nostra escola i va fer una xerrada molt colpidora on ens parlava de l'horror que viuen en aquests camps. El problema és que hi ha una qüestió biològica, que és que aquesta gent se'ns ha mort, no ens en queden, però hi ha un factor que crec que no s'està explotant prou, que són els refugiats que tenim aquí a casa nostra, a qui els estudiants reconeixen com a iguals. Quants refugiats ucraïnesos tenim aquí que podrien explicar els horrors de la guerra d'Ucraïna? Gent jove, molts d'ells estudiants de secundària, que podrien fer aquest tipus de gires per les escoles, amb un compromís per part dels docents, que expliquessin això que està passant. S'està parlant ara dels estudiants d'acollir refugiats palestins, que tindrien aquesta oportunitat també d'explicar el que està passant a Gaza. I jo estic segur que connectarien molt, com a mínim, amb tot el sector migrant
marroquí que ha jugat un paper clau en les mobilitzacions en defensa de Palestina, que són capaços d'empatitzar amb el que està passant. Jo us convido a apostar per aquesta línia, perquè el que diu la Caroline Serra és molt preocupant. Perquè nosaltres que estem tractant com a periodistes és que els joves ja no és que consultin Twitter o Instagram, és que ells s'informen i es comuniquen amb el ChatGPT, amb Gemini i amb Grok. Jo m'he trobat amb pares que m'estan dient que els seus fills demanen consell amorós a aquests aplicatius. I tenim un tio, que es diu Elon Musk, que ha creat una mena de Wikipedia, que es diu Grokipèdia, a banda de Grok, que és una intel·ligència artificial, que com que li semblava que era massa... que el que deia estava massa fonamentat en la ciència, li està demanant explícitament que el seu algoritme vagi a buscar la informació de fonts d'extrema dreta, com pot ser Infowars i aquest tipus de coses. I és amb això que estem lluitant ara mateix. Llavors crec que el compromís que hem d'oposar a aquest tipus de pressions, com poden ser el chatbot de Grok, etc., han d'estar a l'alçada. Jo crec que una bona idea seria aquesta. Que algú a qui tu pots reconèixer com un igual, en aquest cas un estudiant de secundària, que ha fugit de la guerra d'Ucraïna o de Gaza, on sigui, vingui a explicar-te el que està passant. I si hi ha algun professor a la sala, doncs animo a impulsar aquest tipus d'iniciatives. Jo no soc professora, no? Vull dir, els països nòrdics, en què s'han equivocat? Com ho enfocaven amb la joventut si ha fet aquest gir tan important? No sabeu? No. Espera, que la Carme m'he donat el toque. Hi ha més preguntes? Voleu agrupar les preguntes i així fem una última ronda? Senyor Garavia, per una miqueta de moral. He ficat la regla i l'he ficat. Això ho faig des que em vaig casar fa 5 anys. Molt bé. Però ja ho feia el meu pare i ho feia el meu avi. L'educació familiar. El tema de la... Això és una cosa... Això és seriós, amb la meva dona i uns es barallem per fer la feina. Sí, però màster els rentavaixelles, però si ho volia fer jo, per què em treus la feina? I la dona, jo estem sempre així. Però ara el tema de la vivenda. Jo he intentat diverses vegades i alguna ho he aconseguit que el jovent, aquesta cosa tan bèstia que és el no tenir la possibilitat de tenir o d'un lloguer caríssim, de que la gent s'organitzi. Si ens organitzem i som capaços de fer cooperatives farem grans coses. I sempre fico l'exemple de Marinadera, un alcalde comunista, el Sánchez Gordillo, i sempre li dic als ajuntaments, sisplau, mireu-lo. I també intentar que la gent que té pisos de lloguer, que els deixi a l'Ajuntament, que hi ha programes, no poden cobrar, si tenim un pis, el que cobra en el mercat lliure és més econòmic, però et sents millor amb tu mateix quan pots deixar un pis a un preu assequible i que l'Ajuntament organitzi i decideixi qui li deixarà. Cedir el teu pis a un ajuntament. Això també ho faig i em sento molt a gust. Molt a gust. I un altre tema, jo he participat activament en un modest procés de pau a Mali. I si tenim temps ho explicaré, perquè va tenir èxit. Després no, al cap d'un any, el conflicte ja venia, l'any 2009 i el 2008 ja havia conflicte, però en aquell moment vam evitar que es matessin 1.000 persones. Després no, però en aquell moment sí. I si tinc temps ho explicaré. Perquè a vegades parlem, però no hem pogut participar. I a mi m'agrada parlar amb gent que sí que ha participat en processos de pau. Vosaltres segurament ho heu fet amb èxit, que la gent no s'ha matat. I jo puc explicar també i gràcies. Em sap greu perquè el temps ja se'ns acaba, no? Crec que eren les 11 que... Però bueno, un petit comentari com a historiador, no? Que realment, sense minimitzar tot el que heu exposat tan brillantment, és veritat que mirant 2.000 i 4.000 anys d'història, resulta que els moviments són sempre pendulars. És a dir, no estem ara en el pitjor moment o en el millor, sinó que hi ha aquest efecte pendular, no? I per què a vegades tenim aquesta percepció, que crec que és la paraula, les percepcions són les que ens governen, aquesta percepció per la qual la pau sembla que estigui tan amenaçada? Bé, perquè realment treballar per la pau ha de generar en cadascú de nosaltres una conversió personal molt profunda, i això és un treball immens, perquè no és tan fàcil treballar per la pau si un no fa realment aquesta conversió. També les situacions més adverses ens permeten reactivar-nos
segurament necessitàvem aquestes adversitats que ara tenim i el que hem de fer és aprofitar, sens dubte, aquestes ocasions per reactivar-nos, per donar noves respostes, per ser conscients de que els riscos sempre hi seran. O sigui, arribarem a un estadi en el qual hi haurà una pau permanent, perquè la vida humana, la vida de qualsevol de nosaltres, ni un dia ni en una setmana està en una pau permanent, no? Tenim altibaixos, per tant, 8.000 milions de ciutadans al món, doncs estem així, no? Gràcies. En això contesta la primera pregunta que estava aquí. Sí, jo crec que és important entendre que, en la línia que estava comentant la Gabriela com el Jordi, que la por dels països nòrdics és una por a una amenaça que és real. O sigui, quan dèiem d'aquesta capacitat d'empatia, crec que ens equivoquem, no? Si considerem que és una mena d'abstracció, aquesta por fonamentada per no seguir interessos ocults, perquè jo us puc parlar de la meva perspectiva en tant que la meva família política russa. I abans del 2014, que com sabeu és quan va començar la invasió d'Ucraïna amb l'ocupació del Donetsk, els ucraïnesos formaven part mentalment de l'univers russòfon com els que més. Nivell que hi havia bandes de música ucraïnesa que eren superfamoses a Rússia, influencers d'aquestes de moda que eren ucraïneses que eren molt conegudes, i des del 2014 fins a l'inici de la invasió d'Ucraïna l'any 2021 vam veure un procés de deshumanització dels ucraïnesos que fa que el procés a Rússia vers la guerra que estem vivint actualment sigui implícit. No? O sigui, ser ucraïnès, o tenir ascendència ucraïnesa, abans del 2014 era com un honor, en plan, jo vinc del Kíev de Rus, que es considera que és el bressol de Rússia i tal, a que la gent ho amagava. Gent que coneixia jo del meu entorn d'amistats i família rus que tenien ascendència ucraïnesa van deixar de dir que tenien família ucraïnesa un cop va començar l'agressió militar. Llavors, què passa? Que en aquest procés de deshumanització que justifica la guerra, els finesos, els suecs i companyia senten a un tio dient, que és Putin, que us envairem a vosaltres també. O sigui, tenim a gent dient és que les nostres tropes arribaran a Berlín, com va passar l'any 45, amb la feta de l'Eix. Això no són pors abstractes fonamentals per no seguir interès ocult, és el president d'un país que ja ha demostrat que està disposat a sostenir una agressió militar contra un país sobirà, en aquest cas Ucraïna, que t'està amenaçant directament perquè això passi. Què pots fer amb una cosa com aquesta? Clar, en aquest sentit, a mi em sembla que el repte que té el moviment per la pau a l'hora d'enfrontar una situació com aquesta és molt gran, perquè com deia el Jordi, el consens ha rebentat. A mi quan l'any 2021 van dir que havia començat una invasió a gran escala de Rússia a Ucraïna no ho podia creure. Jo soc la meva família russa i ens pensaven que això era que ens estaven, com sempre dins de pensant els russos, que era la BBC que ens estaven manipulant. No es podien creure que això estava passant. I ara estem en un context completament diferent. Llavors tot el treball que s'ha fet en aquests països amb la gent jove i això s'ha anat a nòrdics quan hem vist, no? Vull dir, d'aquest servei que treballem amb els joves, si quan ve l'atac de veritat o ve la por de veritat se'n va tot a... Molt bona pregunta. Bueno, de fet, que la realitat canvia les coses és així, i per tant, quan passa un fenomen d'aquest tipus hi ha molts impactes que canvien. No, tampoc és això, També es pot pensar que són coses que també es podem aplicar a casa nostra, És a dir, que també es pot pensar que a vegades certes concepcions de pau més o menys esteses tenen potser poca profunditat, que és una cosa que al nostre país jo penso que ens podem aplicar, És a dir, que a vegades hem dit que Catalunya és un país de pau, etc. I resulta que al propi Parlament tindrem més extrema dreta que no sé quants països del món, I que per tant, és a dir, a vegades certes percepcions que s'han escampat, si no són prou sòlides, els primers embats negatius es dilueixen de forma absolutament com un terròs de sucre. Hi ha la por real, que deia el Quique, que no es pot obviar en aquests països que estan molt més a prop, però també hi ha aquesta manca de solidesa en el que seria una sèrie de valors per pensar. És a dir, de fet, la lectura profunda hauria de ser, davant d'una amenaça possible real, quines són les nostres millors maneres de superar aquesta amenaça o de dissuadir aquesta amenaça. Armar-nos fins les dents o altres mesures polítiques de justícia internacional que puguin dissuadir criminals de guerra a fer aquestes barbaritats. Per mi la resposta que s'està donant és negativa. La por inicial és certa, però tot això demana que tots aquests valors de pau, de drets humans, de justícia, siguin molt més sòlids, siguin molt més profunds, i per tant és un treball de llarg recorregut, és un treball de fons. De fet, malauradament,
que valors positius es desgranin molt ràpidament és una cosa que veiem constantment. I l'única resposta que es pot fer això és que els valors han de ser més sòlids. És increïble la quantitat de gent a Catalunya, per exemple, això és una cosa que no sé si es percep a vegades, que fa 10 anys, en alguns pobles, estaven donant suport i estaven implicats en la campanya de Volem Acollir i que ara estan donant suport a l'extrema dreta local. Això és impressionant, la quantitat de gent que ha fet aquest viratge. Bueno, què denota això? Denota que els valors els vivim d'una manera tan fràgil, tan prima, que els canviem com si fossin obrir el congelador i canviem una cosa per l'altra. Bueno, i l'única cosa contra això és fer un treball de fons constant, sòlid, perquè aquestes coses no canviïn tan fàcilment, però és així. L'evidència és que les persones canvien molt ràpidament de valors, depèn de les coses que passin al nostre voltant.